no m'interessa. Jo vull colgar-lo del Facebook. Curiosos i més curiosos s'han anat a plegar en el carrer Comtal aquest matí, just davant l'administració de loteria número 57. I han repartit una part del segon premi, amb el número 92.845. Tot i no saber a qui li ha tocat, la bona notícia ha estat molt ben rebuda per veïns i també pels titulars de l'establiment. No t'enganyaré, si em toquen 400.000 euros, de conya, no diré que no. Però el premi nostre és donar-lo. El segon premi també ha repartit diners a tres administracions més de la ciutat, el carrer de Còrsega, el de Sants i aquesta administració del carrer de Castillejos. Mira lo que llevo. ¿Qué lleva? Y no me toca ni uno. ¡Ni uno! ¡Bueno! No tengo ni idea, pero es una serie... O sea, hay gente que ha cogido 6 o 7 números, pero no lo sé. Barcelona també ha pessigat part dels dos quarts premis. En aquest establiment del carrer Pegàs, al barri de Sant Andreu, han repartit fortuna amb el número 7.617, un premi dotat amb 200.000 euros per sèrie. I no és la primera vegada. Sí, porque el año pasado ya dimos un premio, el primer premio de la lotería, y si no es de la lotería, otra cosa, la primitiva, de la Bonoloto, siempre damos premios, siempre, sí. Un número que també ha animat el barri de la Barceloneta, tot i que l'afortunat no hagi estat cap veí. Hem donat un quart premi, ha sigut un quart premi fet per màquina, o no són dels físics que tenim aquí, i ha sigut un premi que, a més a més, a part de que ha sigut fet per màquina, l'hem enviat per correu i se n'ha anat a Castellón de la Plana. L'altre quart premi, el 67.009, ha tocat a l'administració del carrer de Muntaner, en un sorteig de Nadal que enguany ha estat molt repartit.